un servei integral de la salut dels pacients, des d'un enfoc des del món de l'entrenament, de l'exercici físic, fins a teràpies més conservadores, com és la fisioteràpia i l'osteopatia, nutrició, psiconeuroimmunologia, i ens diferenciem amb maquinària d'última generació, com és la neuroemulació no invasiva, que el que fa és intervenir en el teu sistema nerviós i millorar la qualitat de patologies com és, per exemple, l'insomni, un gran problema al nostre segle. Així doncs, també tenim altres maquinàries com la Indiva, pesoteràpia, i intentem fer un treball molt global amb tots els professionals del centre per tal de donar un servei a la ciutat de Lleida diferencial. Aquí a la fira el que busquem és teixir aquesta xarxa amb altres empreses per fer sinergies, per conèixer altres petits empresaris, petites empreses, per seguir creixent des de Global, des de la Diputació ens ajuden a intentar millorar i desenvolupar-nos en aquest món i, de fet, aquí venim a oferir la nostra qualitat, la nostra professionalitat i el nostre equip jove i les nostres teràpies innovadores, com és el cas de l'ANESA.